jornades que, bueno, malauradament, degut a la pandèmia, ens hem tingut també que, bueno, que reformular i hem tingut que adaptar-nos a la nova normativa i, per tant, això ha volgut dir no les deixem de fer, perquè si no avui no estaríem aquí, però sí que les fem en un format diferent, o jo diria que potser diferent o adaptat a la nova normalitat. Este format és un format en, al principi igual, però sí que és cert que les jornades se faran la majoria baix a l'entrada de la biblioteca, en lloc d'aquí dalt, més que res perquè l'aforament baix mos cap una mica més de gent que aquí dalt, per tant també ja canviem el format. Després també a partir del divendres, que ja sabeu que les jornades comencen en dimecres, però el que és la inauguració oficial passa a ser divendres, a partir del divendres les jornades tindran un format també, a part de la gent que pugui vindre, tindran un format per streaming, per tant aquelles persones que vulguen podran veure les jornades, sobretot la inauguració i els actes del dissabte també ho podran veure pel canal del YouTube de l'Ajuntament. Dir també que com venim fent molts d'actes culturals aquí a l'Ajuntament i també aquí a la biblioteca, saber que continuarem també treballant perquè la gent que vingui s'hagi d'inscriure abans i no només, i no vol dir que si acudixes no pugues entrar, o sí que pugues entrar, depèn de l'aforament, però és superimportant també que la gent s'apunte abans de vindre a les jornades. Perquè jo crec que potser seran les jornades en més clau ebrenca, perquè al fi i al cap la pandèmia ens ha fet refer la programació i segurament tindrem bàsicament autors ebrencs. Jo destacaria dues coses ara que la Generalitat ens ha declarat la cultura com a bé essencial. Hem tardat molts anys, però bueno, jo crec que ha arribat aquest moment, perquè sí que és cert que la cultura ens ha servit de pont o ens ha servit moltíssim, l'hem utilitzat molt durant tot aquest confinament. Per tant, ara la Generalitat en aquests moments l'ha declarat un bé essencial. Per tant, més que res, jo crec que ara apostar per les jornades de lletres ebrenques, encara que enguany sigui molt en clau ebrenca, jo crec que estem super, jo crec, com a regidora estic super orgullosa i suposo que Joana també, com a part de la Biblioteca Comarcal Sebastià Gonarbó. Bueno, com passa en molts de sectors, l'essència principal de les jornades, que és de trobada de gent que durant un any no es veuen, d'intercanvi d'idees, del dinar literari, que tots plegats fem molta festa. Igual ho farem, però d'una altra manera. Per tant, això el que ens va aportar és que hem anat en molt de recel de fer venir de fora molts d'autors d'arreu del país, com abans anàvem a buscar o a convidar-los a Girona, a València, a la Franja. Bé, això ho hem reduït. De totes maneres, he de dir que estic rebent molts de missatges de que ells volen vindre. Per tant, no se'ls ha invitat d'una manera per participar per prevenció, perquè no sabíem com la cosa sortirà, però que s'estan apuntant. Per tant, també ens hem de felicitar. Potser que no hi haurà 100 autors, però els 50-60 segur que sí. El dimecres 14, les jornades seran del 14 al 17. El dimecres començarem amb el Jordi Nopca, que és redactor del diari Ara, escriptor i periodista, i ell ens parlarà de Perucho, Joan Perucho, a través de la història, ell, el mite i la història. Ell se basarà en la seva obra Històries Naturals i farà un repàs de la biografia i, bueno, i de la manera d'escriure i de tot el Perucho, que va ser un gran intel·lectual. Tots els dies posarem un poc de música. Serà tot molt més curt, seran uns 20 minuts de música. En aquest cas seran històries petites de l'Eduard Sánchez. El dijous passem, que és la memòria, una qüestió literària. Aquí és llibres de la història, de la memòria històrica, que a través de biografies, còmics, inclús poesia, esdevé literatura. O sigui, la memòria històrica com esdevé literatura. Aquí tindrem el Víctor Amela, que ja sabeu que va fer
un llibre de... Ens van robar la joventut, Memòria viva de la lleva del biberó, on se fan entrevistes a bastanta gent que encara estan vivint en este temps, tota aquella colla de nois jovenets que van tindre que estar, bueno, pues a la guerra, no? Tindrem, com he dit, a Víctor Amela, amic dissubidats, escriptor, i també estirà la Teresa Ferrer, que és la directora del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. Teresa Ferrer també ens parlarà de llibres, bàsicament serà això, tot en llibres que d'una manera amena ens estan parlant d'esta memòria històrica. Continuarem també amb una miqueta de música, amb el Miquel Rullo, que és un músic i cantautor compostí. Ja passem al divendres, 16, on estiran els parlaments, esperem que estigui el director de Cultura de les Terres de l'Ebre, el Ferran Blader, l'alcalde d'Amposta, d'en Tomàs, Inés i jo mateixa, per fer breument la inauguració. I després tindrem a la Premi Ramon Llull d'aquest any 2020, que és la Núria Prades, que ella ens parlarà de dues voltes rebels, lliçó inaugural, escriptores catalanes del segle XX i els seus personatges. També seran una lliçó inaugural més breu que altres vegades, perquè no volem estar moltes hores tots junts, no? Seran uns 30 minuts. I bueno, ella té l'obra guanyadora, la novel·la Tota una vida per recordar. Tindrem a la Núria, que ha estat en alguna ocasió aquí també. Farem entrega del Premi del Mèrit de les Lletres Ebrenques. Aquest any, bueno, al moment ja se dirà, és a un autor ebrenc. I després el reconeixement per la seva tasca cultural com a docent, com a presidenta de l'Institut d'Estudis Comarcals del Montsià, a la Maria Josep Margalef. Hi haurà música pel grup Dosos Dos, swing de contrast, és un swing clàssic a piano i saxo. Passarem al dissabte. El dissabte tindrem a la Jordina Boix, que és de la directora de la Fundació Jacint Verdaguer, que ella ens parlarà de la Casa Museu Jacint Verdaguer, les activitats que fan i la relació que té una mica en l'Arbó. Perquè l'Arbó, una de les seues biografies que va escriure, que en són quatre, l'Oscar Wilde, Pío Baroja, pues de l'altre no me'n recordo. Bé, és igual. I l'altre va ser Verdaguer, va ser una de les més importants i està considerada com una de les millors biografies escrites sobre Verdaguer, en clau narrativa, una mica de ficció. Després també ens portaran una exposició que es diuen Biografies i Biografisme de Verdaguer. Vale? És una aproximació als títols. Bueno, portarà, és una exposició en cartopluma, ho tindrem doncs, bueno, un moment perquè la gent ho pugui visitar. Ja després passarem Tota una vida, tota una lletra, la conduirà Daniela Gil i intervindrà la Montse Castellà, parlarà d'autors que han escrit biografies, bàsicament són ebrencs, la Montse Castellà que va escriure la de Zora i de Burgos, Josep Sancho, que va escriure sobre Blader, l'amic de Subirats, sabeu que en té diverses, d'Emili Bonet, Joan Cití Molet, Joan Panicello, la Francesc Alier, la Núria Gil, que ha escrit la Cinta Sabater, una dona escultora, i després del Maestrat ve Alicia Coscollano, que va escriure sobre Carles Santos, el músic, i Joan Ferreres Nos, que va escriure sobre Pere Labèrnia. També tindrem a Manel Oller, que va escriure sobre Mauri. A les 12 del matí, trenquem una mica per adults, ho fiquem, la presentació del conte i un taller per a nens a partir de 5 anys, que es diu El viatge de la Bruna, del Pirineu al Delta de l'Ebre, que està il·lustrat per Cinta Pintanúvols i la seva mare, que és la que ha fet el llibre, que la Montse Pallarès, la poeta. A la una ens parlarà, ara acabo de dir una altra coseta i ja ens ho pot explicar millor el Josep Joan Segarra, Ecos al riu, façana i pont penjant, caiac i poesia, que trobo que serà, si el temps vos acompanya, serà una activitat que va proposar i que mos va agradar, a Inés i a mi. I, bueno, després, per la tarda, a les 5 de la tarda, continuarem en treballs de recerca, la memòria escrita sobre la nostra gent. Tots són nois, alguns ja són grans, perquè ja fa uns quants anys que van escriure, de treballs de recerca premiats. N'hi ha d'Amposta i n'hi ha del Baix Ebre, o, bueno, per exemple, està l'Enric Blanco, que va escriure sobre Vergés, Joan Antoni Forcadell sobre l'Arbó,
Agnès Peguerola sobre Bonfill, la Montse Ferrando, Memòria d'Agustí Magí, Exili i treball forçat per a l'Alemanya nazi, i l'Ariana Tomàs, La lluita silenciada al cas de set ampostines entre les reixes franquistes. Ho conduirà la periodista Rosa Royo. Acabarem en una breu intervenció d'una peça de dansa del programa Balla amb un llibre, que es diu Olor de menta, que està basat en la poesia de Joan Brossa. Jo he estat aquest estiu, a final d'estiu, durant 2 setmanes fent un campus d'estiu aquí al riu Ebre, davant d'Amposta, i en los críos, no, mirant cap a Amposta i recitant poesia, d'alguna manera m'ho hem donat compte de, per exemple, que Amposta té un eco, que quan recites te retorna l'eco dels versos, lo pont penjant, per exemple, té un eco, i la façana d'Amposta també. A més, hi ha moltes portes i finestres que estan tapiades, que són antigues, i que vol dir que abans el poble mirava molt més cap al riu, no? Com sabeu, hi havia un trànsit fluvial de llaguts i d'altres embarcacions, que la principal via de transport era el riu Ebre, i això, doncs, per diferents motius d'altres mitjans de transport que han aparegut, i d'un canvi en la relació amb el riu, doncs ha anat canviant, no? Llavors, a partir d'aquí va sorgir la idea de presentar una proposta per a les Jornades de les Lletres Ebrenques, i una mica consisteix en fer una ruta en caiac que anirà des de l'embarcador d'Amposta, passant per baix del pont penjant, ens pararem al pont penjant a recitar alguns poemes, i també hasta la biblioteca, i ens pararem aquí als balcons que hi ha al costat de la biblioteca a recitar. Hi haurà gent dalt del pont i hi haurà gent aquí als balcons de la biblioteca. Llavors la idea és recitar tant des de dalt com des de dins del riu en els caiacs, i que s'establisca una conversa. Els poemes seran de la temàtica del riu i de l'aigua i de la relació que tenim en el riu. Llavors, la idea és reflexionar sobre aquesta relació que tenim en el riu, no? La vida, perquè sigui vida, s'ha de viure a poc a poc. Una cita de Mercè Rodoreda. Les lletres, la nostra llengua. Quinzenes jornades de les Lletres Ebrenques, del 14 al 17 d'octubre.